A tots els àmbits de la física s'utilitza constantment una eina matemàtica que s'utilitza per aproximar equacions complexes a expressions més senzilles i que permeten donar una interpretació física més clara. Al primer vídeo de relativitat especial es van utilitzar els resultats d'aquesta eina per obtenir una expressió aproximada. En aquest vídeo utilitzarem explícitament aquesta eina per derivar aquella expressió i tancar així el primer capítol. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobon Jord i en aquest vídeo veurem l'aplicació de l'expansió de Taylor en l'aberració estel·lar. Recordem ràpidament les expressions de les quals vàrem fer aproximacions. Referent al tema de l'aberració estel·lar, vam obtenir dues tangents d'angles, segons si analitzàvem el moviment de la Terra segons el sistema de referència del Sol en repòs o segons el sistema de referència de la Terra en repòs. Seguidament, vam obtenir una expressió de la tangent de l'angle resta i finalment vam donar un resultat aproximat de la resta dels angles sense detallar d'on apareixin aquests termes. En aquest vídeo veurem d'on surten aquestes expressions i començarem per derivar la tangent de l'angle resta, a partir de les tangents obtingudes a l'anterior vídeo i utilitzant diverses propietats trigonomètriques. Al vídeo d'introducció a la relativitat especial vam obtenir les expressions de la tangent de l'angle θ en el sistema de referència del Sol en repòs i també la tangent de l'angle φ en el sistema de referència de la Terra en repòs. Si agafeu una llista de propietats trigonomètriques que podeu trobar per tot arreu, podeu trobar l'expressió de la tangent de la resta de dos angles, θ i π, definida per la tangent de θ menys la tangent de φ al numerador sobre 1 més el producte de la tangent de θ per la tangent de φ al denominador. Per reduir i simplificar l'expressió de la tangent de l'angle resta, treballarem numerador i denominador per separat. Si en el numerador substituïm les tangents de les expressions derivades a l'altre vídeo, obtenim sinus de θ sobre cosinus de θ menys sinus de θ sobre b sobre c més cosinus de θ. Aquesta resta la podem posar amb un denominador comú, de manera que tenim b sobre c sinus de θ més sinus cosinus de θ menys sinus cosinus de θ, tot sobre b sobre c cosinus de θ més cosinus quadrat de θ. Els productes sinus-cosinus de θ es cancel·len, de manera que el numerador de la tangent de l'angle resta és b sobre c sinus de θ sobre b sobre c cosinus de θ més cosinus quadrat de θ. Fem el mateix pel denominador. Substituint les tangents, obtenim 1 més sinus de θ sobre cosinus de θ multiplicat per sinus de θ sobre b sobre c més cosinus de θ. Posant l'expressió en un denominador comú, l'expressió es pot reescriure com b sobre c cosinus de θ més cosinus quadrat de θ més sinus quadrat de θ, tot sobre b sobre c cosinus θ més cosinus quadrat de θ. Fixeu-vos que en l'expressió tenim un cosinus quadrat i un sinus quadrat sumant, que seguint la nostra llista d'igualtats trigonomètriques, això és 1. Per tant, aplicant aquesta propietat, l'expressió és 1 més b sobre c cosinus de θ sobre b sobre c cosinus de θ més cosinus quadrat de θ. Recordem que si tenim dividint dues fraccions amb el mateix denominador, el denominador es cancel·la i només hi queden els numeradors. Això significa que els denominadors d'aquests termes es cancel·laran quan es posin un sobre l'altre. Per tant, ens podem oblidar del denominador b sobre c cosinus de θ més cosinus quadrat de θ que teníem a les dues expressions i la tangent de l'angle resta és b sobre c sinus de θ sobre 1 més b sobre c cosinus de θ, que és l'expressió que havíem obtingut al vídeo anterior. A l'expressió que acabem d'obtenir li vam aplicar dues condicions que ens van permetre arribar a l'expressió de la resta d'angles. La primera condició ja la podem aplicar i és calcular l'expressió al límit en què l'angle θ és proper a pi mitjos, o equivalentment 90 graus. Recordem que el cosinus de pi mitjos és 0 i el sinus de pi mitjos és 1. Per tant, quan l'angle és proper a pi mitjos, el numerador de la tangent de l'angle tendeix a b sobre c i el denominador a 1. Així doncs, l'expressió de la tangent de l'angle resta és senzillament b sobre c. Aleshores, sabent que la velocitat de la Terra al voltant del Sol té una velocitat mitjana d'uns 30 km per segon i que la velocitat de la llum és aproximadament 300.000 km per segon, aleshores el quocient b sobre c és de l'ordre de 1 sobre 10.000, és a dir, 0,0001 o 10 a la menys 4. La segona condició que vam aplicar al vídeo anterior té relació amb el comportament de les funcions quan són valors petits, i és l'aplicació de l'expansió de Taylor a la funció tangent. Taylor va demostrar que tota funció infinitament derivable es pot expressar com una suma d'expressions polinòmiques. Les funcions polinòmiques són les funcions més senzilles de tractar i si podem reescriure les expressions trigonomètriques en polinòmiques, podem treballar-hi més fàcilment.
L'expansió de Taylor es realitza a partir d'aquesta expressió que teniu en pantalla i abans que us espanteu, anem a analitzar-la terme a terme. Primerament, tenim el terme representat per la lletra grega sigma, que té un infinit a sobre i un n igual a 0 a sota. Això significa que és una suma dels termes que té a la dreta quan n és igual a 0, més el terme quan n és igual a 1, més el terme quan n és igual a 2, i així fins a infinit. El fet que tinguem infinits termes pot semblar un problema, però veureu que no serà així. Després tenim els termes de les derivades, que ens indiquen que quan n és igual a 0 és la pròpia funció, n igual a 1 és la primera derivada, n igual a 2 és la segona derivada, etc. Totes aquestes funcions s'avaluen a un punt A, que és un nombre escollit a conveniència, i per tant aquests termes ja no són expressions dependents d'una variable, sinó que són números. Seguidament tenim els termes dels factorials, indicats amb el signe d'exclamació. El terme n factorial és el número multiplicat per tots els seus anteriors fins a 1. Així, tenim 1 factorial, que és 1, 2 factorial, que és 2 per 1, igual a 2, el factorial de 3 és 3 per 2 per 1, que és igual a 6, i així. L'única excepció és el 0 factorial, que és, per definició del factorial, 1. Finalment, doncs, tenim els termes polinòmics x menys a elevat a la n, que són un polinomi de grau n. Per tant, quan n és igual a 0, aquest terme és igual a 1, quan n és igual a 1 tenim el polinomi de grau 1 x menys a, quan n és igual a 2 tenim el polinomi x menys a al quadrat, que és un polinomi de grau 2, etc. Com hem dit abans, a és un número escollit a conveniència, de manera que tot el terme que es troba a la dreta de la sigma és un número multiplicant un polinomi de grau n, essent x la variable del polinomi. Abans d'aplicar l'expansió de Taylor a la funció tangent, anem a veure el cas particular de la funció de Taylor al voltant del punt a és igual a 0. Aquesta expressió s'anomena sèrie de Maclaurin i té la particularitat que tots els polinomis de grau n són x elevat a la enèsima potència. Així, f de x es reescriu com f de 0 sobre 0 factorial més la primera derivada de la funció aplicada a 0 sobre 1 factorial multiplicant a x més la segona derivada de la funció aplicada a 0 sobre 2 factorial multiplicant a x quadrat més la tercera derivada de la funció aplicada a 0 sobre 3 factorial tot multiplicant a x al cub més un número infinit de potències de x majors o iguals que 4. Els termes de potències més grans o igual a 4 es poden comprimir en l'expressió utilitzant la següent terminologia, que ens indica que els termes inclosos en aquest terme són de l'ordre igual o major a x elevat a 4, és a dir, proporcionals a x a la 4 o a potències més grans. Així doncs, anem a aplicar l'expansió de Taylor a les funcions trigonomètriques més simples, aplicades al voltant del punt a igual a 0. Per la funció sinus de x tenim que la funció a 0 és 0. La primera derivada és cosinus de x, que aplicat a 0 és 1. La segona derivada és menys sinus de x, que torna a ser 0, per a igual a 0. I la tercera derivada és menys cosinus de x, que és menys 1 per a igual a 0. Aquesta successió de 0, 1, 0, menys 1 es repeteix amb les derivades més grans i es pot demostrar que tots els termes no nuls són quan l'exponent de x és imparell. Així, si incloiem tots els factors numèrics provinents de les factorials, la funció de sinus de x és x menys x al cub sobre 6 més termes d'ordre igual o major a x a la 5. Pel cosinus passa una cosa similar. El cosinus de 0 és 1. La derivada és menys sinus de x, que a 0 és 0. La segona derivada és menys cosinus de x, que a 0 és menys 1. I la tercera derivada torna a ser sinus de x, que es cancel·la quan x és 0. Similarment, es repeteix la successió 1, 0, menys 1, 0, i els termes no nuls són, en aquest cas, els parells. Així doncs, de la mateixa manera, el cosinus de x és 1 menys x al quadrat sobre 2 més termes d'ordre igual o major a x a la 4. El que és molt interessant és veure què passa amb aquestes expressions quan x és molt petit, imaginem 10 a la menys 4. El primer terme de la sèrie del sinus de x és 10 a la menys 4, però el segon terme ja és x al cub, que aplicat a 10 a la menys 4 és 10 a la menys 12, un nombre molt més petit que contribueix molt poc al valor de la funció. El següent terme de l'expressió és proporcional a 10 a la menys 20, que és un valor encara més insignificant que els anteriors. Com que aquests valors seran cada cop més petits i contribuiran menys al valor de la funció, podem negligir els valors petits i quedar-nos només amb el dominant, que en aquest cas és 10 a la menys 4. Així doncs, podem dir que el sinus de x és, quan x és molt petit, aproximadament x. És importantíssim destacar que aquesta aproximació la podem fer sabent que els termes d'ordres grans seran cada cop més petits. Tot i així, ens hem d'assegurar sempre que la enèsima derivada de la funció no prengui un valor prou gran com perquè la seva contribució a la funció sigui rellevant.
Com que els valors no nuls de les derivades del sinus i cosinus aplicades a 0 seran sempre més 1 o menys 1, sabem que no contribuiran mai prou, així que podem fer l'aproximació sense cap mena de problema. Pel cosinus de x i quan x és 10 a la menys 4, obtenim 1 menys un terme proporcional a 10 a la menys 8, que té un pes molt poc rellevant a la suma, i seguidament un terme proporcional a 10 a la menys 16, també cada cop més insignificant. Així doncs, com que els termes de la suma són cada cop més petits, a mesura que x té una potència més gran, podem dir que només el primer terme de l'expansió és rellevant, i podem aproximar el cosinus de x a 1. Així doncs, només per valors petits, el sinus de x s'aproxima a x i el cosinus de x s'aproxima a 1, que són funcions senzillíssimes i fàcils de tractar. Si per x prou petit el sinus de x és aproximadament x i el cosinus és aproximadament 1, aleshores la tangent de x és aproximadament x. Obtindríem el mateix resultat calculant l'expansió de Taylor per la funció tangent, però això us ho deixo com a exercici. El que és important destacar és que la tangent d'un valor prou petit és aproximadament el mateix valor i alhora un valor prou petit és aproximadament la seva pròpia tangent. Llavors, tornem a l'expressió de la tangent de l'angle resta que havíem obtingut abans. Si la tangent de l'angle resta és b sobre c, que com hem dit abans és un valor molt petit de l'ordre de 10 a la menys 4, aleshores la tangent de l'angle resta s'aproxima a la resta dels angles i obtenim així l'expressió z menys phi, que s'aproxima a b sobre c, tal com havíem demostrat al vídeo anterior. En aquest vídeo hem aconseguit derivar les expressions obtingudes al vídeo de la relativitat especial, on tractàvem l'aberració estel·lar, i hem aplicat l'expansió de Taylor per reduir expressions relativament complexes a expressions molt més senzilles. Aquesta expansió era l'últim element necessari per poder entendre bé el proper vídeo i per tant ja tenim tots els ingredients necessaris per atacar-lo. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal, compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu amics!